Hola, què tal? Com esteu? Mireu, en aquest vídeo avui us explicaré com fer les galetes de Nadal. És una recepta que a casa meva és molt típica i la fem cada Nadal en família i doncs tinc moltes ganes de compartir-la amb tots vosaltres. Farem les galetes típiques en formes nadalenques, no? Doncs d'estrelletes, d'arbres, potser un estel fugaç, potser un gorret de Pare Noel, doncs dels motllos que vosaltres tingueu. El primer que haurem de fer és escalfar el forn a uns 180 graus aproximadament. És important que l'escalfem abans, doncs perquè quan ja posem la safata amb les galetes crues estigui ja escalfat. Després el que farem és, ara us ensenyaré tots els ingredients que ens faran falta i els haureu de pesar i tenir-los ja preparats per fer-los servir. Tot seguit us explicaré els ingredients que ens faran falta per fer aquestes galetes de Nadal. Ens faran falta uns 100 grams de margarina, després 100 grams de sucre morè o sucre blanc, jo en aquest cas he fet servir el blanc. Després uns 300 grams de farina de blat, si tinguéssiu alguna intolerància de tipus gluten o fóssiu celíacs, potser ens interessaria fer servir algun altre tipus de farina. Després hem posat 3 cullerades de llet soperes en un got, un ou, i després ja per acabar ens faria falta mig sobre de llevat, un polsim de sal i el fondant per decorar al final les galetes, aquesta part seria més aviat opcional, i també vainilla i sucre vainillat. També a les galetes li podeu posar un pessic de canyella o una mica de gingebre. Jo en aquest cas no li posaré, però en lloc de la vainilla tingueu pensat que podeu fer servir aquests altres tipus d'ingredient. Un cop hagueu preparat ja tots els ingredients que ens faran falta per la nostra recepta, vaig explicar-vos quins utensilis de cuina necessitarem per dur-la a terme. En primer lloc ens farà falta un bol que sigui una mica fondo, ja que treballarem la massa de les galetes aquí a l'interior. Després ens farà falta un corró. Si no tinguéssiu un corró, també ens pot servir una ampolla d'aigua que sigui una mica llisa. Ens servirà per estirar la massa de les galetes. Després ens farà falta un pinzell per pintar les galetes que ens quedin així brillants i en últim lloc el paper de forn, perquè no se'ns quedin enganxades. Ara que ja ho tenim tot preparat, anem a posar-nos a treballar, El primer que ens farà falta serà, posarem tota la farina, la abocarem a dins del bol, d'acord? I la posarem tipus volcà. Farem un petit forat a l'interior on anirem posant tots els altres ingredients, La mantega, el sucre, l'ou, la vainilla o el sucre vainillat i la llevadura. L'únic que no farem servir encara serà el fondant. El fondant el deixarem pel final de tot, d'acord? Un cop haguem fornejat les galetes i tot. Doncs som-hi! Com us explicava, anem a col·locar la farina a poc, sí? Serà el primer que posarem. Llavors el que farem serà aquí un petit forat, al centre, perquè anar-hi ficant tots els ingredients. Llavors col·loquem la mantega. Si ens aniria bé que la mantega, si teniu temps, estigués una miqueta del temps, Col·loquem el sucre, col·locarem també la llet, el mig sobre de llevat, com us he comentat abans, i l'ou. Un cop tinguem tots els ingredients ja col·locats en el nostre bol, és el moment de col·locar-hi a les parts aquestes opcionals, Jo col·locaré una mica de sucre vainillat i de vainilla. En aquest cas aquí tenim aroma, en posaré molt poqueta, d'acord? I ara és el moment d'embrutar-nos les mans, Ens dedicarem a anar amassant a poc la massa i ens quedarà enganxosa en primer lloc, L'amassem tranquil·lament i d'aquí una estona us ensenyo quin és el resultat de la massa. Veieu? Anem amassant perquè ens quedi com una bola, sí? Ens ajudem de les dues mans per anar-ho fent. Ens anirà quedant enganxada a les mans. Llavors, us pot passar que no se us acabi de desenganxar de les mans
o que us quedin trossos de farina o d'alguns grumolls, no? Alguns trossos que no s'enganxin. Aquests trossos serà important doncs, vigilar que s'enganxin. Si no s'enganxessin, el que podem fer és tirar una mica més de farina. Ara ja hem treballat la massa una estona, d'acord? No més de 5 minuts, no és molta estona. Veieu, la massa ens queda desenganxada de les mans i queda com una bola. Llavors la deixarem descansar una estoneta, uns 5 o 10 minuts, i per començar-la a treballar, d'acord? Mentrestant, necessitarem omplir, ara ho reservo, d'acord? Això recollim el nostre espai de treball. Omplirem tot el marbre o la zona on treballeu, la taula, el que sigui, amb farina, perquè un cop la fem passar amb el corró, no se'ns enganxi, d'acord? Ara ja tenim la nostra massa ben estirada, l'haurem d'estirar diverses vegades, d'acord? No l'hem deixat gaire gruixuda i ara és el nostre moment de fer servir els nostres talladors, no? Per exemple, podeu trobar d'estrelletes, de senyors de galetes, d'algun, per exemple, d'un arbre. Si no, també podeu fer servir els gots, no? Al final d'un got. La idea és que sigui ben nadalenc, però feu servir el material que tingueu per casa, d'acord? Tallarem amb els nostres talladors i la galeta, el motllo que ens surti, el posarem a la safata del forn amb el paper ja prèviament posat. Un cop tinguem tota la safata plena, ja la tindrem llesta per preparar i posar-la dins del forn. Un cop tinguem la safata plena, doncs serà el moment de preparar-les per posar en el forn i les pintarem una miqueta. Per pintar-les farem servir el pinzell que us he comentat abans, d'acord? I res, les pintarem doncs amb una miqueta de llet o, si voleu, amb un ou batut. I ara ja ho tenim llest, el forn el tenim calent i ens prepararem ja doncs, per posar-les al forn. El forn el tenim prèviament escalfat, com ja hem comentat abans, i posem la safata al forn. La posarem a una mitja altura, d'acord? I res, ens esperarem uns 10 o 15 minuts. Mentre hem tingut les altres galetes al forn, hem aprofitat la massa que quedava per fer-la, doncs, abans havíem fet amb estrelletes, doncs ara hem fet servir altres formes, així com un arbre, el típic caramel de Nadal, no? Que després doncs, li posarem així fondant, de color vermellet, hem fet algun angelet, alguna estrella més, i ara les pintem i ja ho tindrem. I ara deixarem que reposin una estoneta. Doncs ara ja hem esperat una estona perquè es refredin les galetes i el que farem serà posar-los el fondant per sobre, d'acord? Per fer-ho només ens farà falta treballar una miqueta els fondants, d'acord? Que els obrirem, els treballarem una miqueta. Doncs ara ja tenim les galetes fetes, s'han refredat una estoneta i ara el que farem serà, doncs, treballarem el fondant una miqueta per poder-lo posar sobre de les galetes. Per fer-ho, doncs, l'obrim i l'haurem de treballar una mica, doncs, com amb les mans, com si fos així plastelina, d'acord? N'agafo un tros i el treballo. Em quedarà tubet, doncs així, no? Doncs com plastelina. Llavors farà falta el mateix motllo que haguem fet servir per
per fer les galetes. Així doncs farem la forma i, veieu, vaig treballant-lo a poc, farem la forma i només l'haurem d'enganxar a sobre de la galeta. Per enganxar-ho a sobre de la galeta el que farem és mullar una miqueta els nostres dits i posarem una miqueta d'aigua aquí en el fondant, d'acord? Quedarà com, veureu, ara us ho ensenyaré, veureu que queda com una mica mulladet, no? I res, mireu, ara ja n'he fet una, tinc la forma de la galeta i amb una miqueta d'aigua, vosaltres ara no em veieu, però amb una miqueta d'aigua el mullo, sí? Veieu que vaig mullant les puntes perquè s'enganxi bé i ja llest per enganxar, veieu que el tenim mulladet i l'enganxaré a sobre la galeta. Procuraré doncs que em quedi bé de la mida, no? Veieu que queda just la mida perquè hem fet servir el mateix motlle. I bueno, doncs ara anirem combinant diferents colors per anar donant-li color a les nostres galetes de Nadal.